Estimadíssims socis, companys, amics i amigues, és un plaer enorme adreçar-vos unes paraules en una assemblea de format excepcional. I mentre la Covid, malauradament, segueix fent estralls arreu del país i del planeta sencer. Porto 1000 dies de presó per ser el desè president d'Òmnium Cultural. Durant tots aquests mesos, un dels meus objectius ha estat mantenir la serenor i la determinació per sortir de la presó com a president de l'entitat, per no cedir al xantatge de l'Estat, també per respecte als milers de socis i a la ciutadania en general. L'Estat espanyol no decidirà mai qui és el president d'Òmnium Cultural, perquè ni Franco no va poder acabar amb Òmnium. 10 anys després de la manifestació contra la sentència de l'Estatut, sabem que el règim del 78 no ha fet més que accentuar la seva deriva autoritària i del tot immobilista. Però, sobretot, també sabem que ni la violència institucional ni la presó segrestaran la mobilització social, ni la voluntat democràtica del poble de Catalunya, per dignitat dels 1000 ferits de l'1 d'octubre, pels més de 2.500 represaliats i perquè aquesta és la voluntat del conjunt de la societat catalana. En aquests 1000 dies de presó hi ha un munt d'aprenentatges. El primer és que els revolucionaris de debò, sovint, diuen molt menys del que fan i fan molt més del que diuen. I que ens cal treballar per una cultura que ha de ser valenta, transgressora, i no vol dir que renunciï als seus orígens, ni molt menys, tot el contrari, sinó que entén la creativitat també com a motor de progrés. Com diu la Clara Peia, cultura compromesa. Si no ho és, no m'interessa. La repressió és també una palanca de lluita i, per tant, passi el que passi, el nostre límit mai més no pot ser ni la presó ni l'exili. I és per això que seguirem legitimant la lluita no violenta i la desobediència civil com a instruments imprescindibles per transformar la societat, com estem veient que passa arreu del món. Perquè ja ho estem tornant a fer. Seguim exercint drets humans condemnats per l'Estat espanyol, acusant directament a la monarquia, símbol dels poders de l'Estat, i denunciant al món sencer la injustícia, la corrupció, la impunitat d'un estat en fallida democràtica, en fallida social i en fallida també econòmica. Continuarem lluitant incansablement al servei d'aquest país, amb els drets i la cultura com a banderes, fent de la llengua i la cultura catalanes eina d'autoestima col·lectiva i de cohesió social. Fa just un any, davant del Tribunal Suprem, feia 2 darreres consideracions. I la primera és que estava convençut que no cauria ni que cauríem en la frustració. I la segona és que ens neguem a viure sense esperança. I és que, malgrat la repressió, no hi ha en mi ni un bri d'odi ni de rancor cap a ningú. Ho tornarem a fer. I no en tinc cap dubte. Ho farem per amor a la vida i a la llibertat, i a l'anhel d'un món millor i una mica més de tothom. Perquè passi el que passi, sempre ens quedarà el convenciment que l'única lluita que es perd és la que s'abandona. Moltes gràcies a tots i a totes, sempre endavant, visca els Països Catalans i visca Catalunya Lliure.